avui serà la base... Sí, perdó. I el que us presentaré avui serà la base del meu treball de lectura. Bé, del que parlaré avui serà molt breument, faré una introducció, llavors anirem a veure exactament quins són els mecanismes per marcar les preguntes polars tant en llengua oral com en llengua de signes. I després ja anirem directament a veure què ocorre en la llengua de signes catalana. Finalment us explicaré una mica la línia de recerca i una conclusió. Bé, com ja sabeu, els éssers humans som animals de caràcter social i és la comunicació la que ens permet satisfer les nostres necessitats més bàsiques de relació. Les llengües naturals, entenent aquestes com les llengües de signes i les llengües orals, és l'eina de la que disposem nosaltres, els humans, per dur a terme aquesta comunicació. A més, és molt important saber que aquestes eines es poden modular segons el nostre objectiu comunicatiu. Llavors, com vosaltres ja sabreu, tenim diferents tipus d'oracions. Aquí us he presentat una classificació i dividirem les oracions en declaratives, les que ens permeten informar de fets, les oracions interrogatives, que són les que ens fixarem i que ens serveixen per preguntar, i les oracions imperatives, que són les que ens permeten formular peticions. És obvi que en les llengües tenim la necessitat de distingir entre aquests tipus d'oracions. Abans de continuar i fixar-nos a les preguntes polars, fem una petita distinció entre el que són les preguntes parcials, que són aquelles que demanen informació sobre un component específic de l'oració i no restringeixen el rang de respostes possibles. Això què significa? I mirem aquest exemple, en aquest cas de llengua de signes catalana, que preguntaríem on viu l'Eli, veiem que preguntem sobre on i ens podrien dir a Londres, a Barcelona, a Madrid, on sigui. En canvi, les preguntes polars, que és el tema del que parlarem avui, impliquen, per al parlant, una desconeixença global d'allò que pregunta i requereixen una resposta o bé afirmativa o bé negativa. Si ens fixem en l'exemple, preguntaríem dorm l'Eli? I el que ens respondrien seria sí o no. Bé, anem a fixar-nos en quins mecanismes tenen les llengües orals per marcar aquestes preguntes polars. Una altra vegada repeteixo. Ja us marco directament que els mecanismes que tenen la majoria de llengües marquen aquest tipus de preguntes amb una partícula interrogativa, que seria una paraula que adjuntem a l'oració i per tant ens marca directament que allò és una pregunta, o bé fent servir l'entonació. Anem a mirar què passa en les llengües de signes. Dividirem aquests mecanismes en dos tipus, els marcadors manuals, que seran els que, com ja sabeu, els que fem servir amb les mans, i els marcadors no manuals, que són aquells que inclouen l'expressió facial o del cos. Anem a començar pels marcadors no manuals perquè sembla ser que és el mecanisme més bàsic i és el que em permet distingir una oració declarativa d'una pregunta polar. D'acord, anem a parlar una mica d'aquests marcadors no manuals. Per les preguntes polars sembla que són obligatoris. A més, us presento aquí una llista, aquest llistat serien els marcadors no manuals que em permetrien saber que estic en una pregunta polar. Llavors, serien una combinació d'aquests no manuals, com podrien ser l'elevació de les celles, l'obertura dels ulls, el contacte visual amb l'interlocutor, la posició del cap avançada o la postura del cos avançada. A més, vull recalcar aquesta elevació de celles perquè sembla ser que aquest és el mecanisme que tenim per diferenciar una pregunta polar d'una pregunta parcial, que és la que hem presentat abans. Llavors tindríem l'elevació de celles versus l'arrufament de celles. Aquest és un exemple de la llengua de signes indo-pakistaní, en el que podem veure aquests marcadors no manuals. Si ens fixem en la primera oració, ens fixem simplement en el signe interessant, que és el que està marcat en vermell. Veiem que la primera seqüència és una oració declarativa i veiem que la segona seqüència és una pregunta polar.
Veiem, per tant, la diferència entre aquests no manuals. D'acord, perdoneu, aquí hi ha un error. Pel que fa als marcadors manuals, tenim diverses estratègies. Una podria ser el canvi en l'ordre dels signes, canviem l'ordre dels signes d'una declarativa a una pregunta popular. Podem doblar constituents. Aquí, per exemple, veiem dos exemples. A la llengua de signes neerlandesa trobaríem el subjecte al final de l'oració, quan el que pensaríem al principi seria trobar-ho al principi. I a la llengua de signes francesa veiem que l'indexador de tu, del pronom, està copiat tant al principi com al final de l'oració. Però no ens estendrem més aquí perquè el que voldrem veure serà què passa amb les partícules interrogatives. I ho veurem directament en la llengua de signes catalana. Doncs bé, anem al tema. Anem a parlar de les preguntes plurals de llengua de signes i anem a fixar-nos primerament en els marcadors no manuals. Anem a veure un vídeo. Veureu que he posat diferents velocitats de vídeo perquè es vegi ben clarament. Anem a veure com seria una oració declarativa en llengua de signes catalana, en aquest cas menges pa. Manuals d'una pregunta popular. Com heu vist és la mateixa oració, però veiem que hi ha un canvi en els marcadors no manuals. Què més pot passar? Bé, com que anem una mica justos de temps, anem directament. Pel que fa a la forma dels marcadors no manuals, hem vist i hem dit que seria una combinació d'aquells que hem presentat en llistat al principi, sent l'elevació de celles el més prominent. Però durant la nostra investigació el que hem vist és que de vegades apareixen uns altres marcadors no manuals que normalment van associats amb les preguntes parcials. Per això hem posat aquí pregunta polar, pregunta parcial, serien els no manuals. Llavors us ensenyo un vídeo, veurem dues vegades, perquè quedi ben clar, amb la mateixa oració, aquest canvi. Que en principi és l'elevació de celles, després hi ha arrufament de celles, i us poso aquí una exclamació perquè la pregunta és per què? Pel que fa a l'extensió dels marcadors, també hem observat que de vegades només està marcat un constituent de l'oració, de vegades són dos constituents de l'oració, de vegades és tota l'oració. Per què? També és una altra pregunta. Anem directament a la partícula interrogativa. En llengua de signes catalana existeix un signe que l'hem anomenat sí-no, que seria el que va al final de la pregunta polar. Llavors us poso un exemple i després ens preguntarem quina funció té aquest signe. Polar, i a més ens apareix aquest signe manual al final de l'oració. Aquestes són dues seqüències del mateix signe. I aquí una altra vegada la pregunta és per què i quan apareix aquest signe no manual a les preguntes polars. D'acord. Llavors, directament us pregunto a tots vosaltres si cal estudiar les preguntes polars de la llengua de signes, perquè hem vist, tenim algunes preguntes que de moment han quedat sense resposta, com per exemple la forma dels marcadors no manuals, perquè m'apareix de vegades la combinació, l'elevació de les celles, que seria el no manual més prominent, perquè de vegades m'apareix l'arrufament de celles, també què passa amb l'extensió dels marcadors no manuals, i pel que fa als marcadors manuals, què fa aquest signe, si no, que col·locaríem al final de l'oració. Us comento una miqueta les primeres dades que hem obtingut. Vam visitar dades a través de contextos. Llavors us explico una mica. El primer context, l'explico, dic que al teu amic li encanta viatjar, sempre espera amb il·lusió les vacances per poder fer un viatge, ha visitat molts països i llavors li demanaria al signant que li preguntés si va de vacances aquest estiu. Llavors us ensenyo la resposta que vam obtenir. Si va de vacances, i una altra vegada veiem que el marcador no manual més prominent és l'elevació de les celles. Pel que fa al context B, vam canviar una mica la situació i era aquesta. El teu amic sempre està treballant,
també treballa a l'estiu, no ha anat a vacances des de fa més de 15 anys i llavors li preguntàvem al nostre informant que li preguntés a aquest amic si aquest estiu anava de vacances. I aquesta és la resposta que vam obtenir. Com podeu veure, els marcadors no manuals han variat en aquests dos contextos. Tot i que l'oració és la mateixa, els marcadors no manuals són diferents. Llavors, amb aquestes primeres dades, si ens fixem en l'expectativa de resposta que té aquest parlant, és a dir, en el primer context, era molt clar que tu t'esperaries que el teu amic marxés de vacances, perquè és el que fa sempre. En canvi, en el segon context, t'esperaries un no, perquè normalment el teu company sempre està treballant. Per tant, sembla ser que aquesta expectativa de resposta influeix en la forma dels marcadors no manuals. Aquesta seria, per tant, la nostra hipòtesi i és el que podríem seguir estudiant durant aquest temps. Però encara tenim el signe si no i hem de continuar treballant per conèixer amb més detall quina és exactament la seva funció. Conclusió, torno a preguntar, cal estudiar les preguntes escolars en llengua de signes? Doncs diguem que la resposta seria que sí, perquè ens permetria tenir una descripció molt més acurada de la llengua i per tant conèixer la gramàtica de la llengua de signes catalana. Podríem també observar les diferències en aquesta temàtica amb altres llengües de signes i finalment ens permetria fer una classificació de les preguntes escolars en llengua de signes catalana. I això seria una miqueta cap a on aniria el meu treball. Vull agrair en especial al projecte Mineco, al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge i al grup de lingüística formal de la universitat per la beca del doctorat, a l'equip de l'SC Lab i en especial al Josep Quer, que és el meu director de tesi, i als meus informants, a Delfina Aliaga i a Santiago Frigola, i a tots els organitzadors d'aquest seminari de llengua de signes catalana. Així que moltes gràcies per la vostra atenció.